L'Ajuntament, la patronal SACOT i els sindicats Comissions Obreres i UGT han signat l'actualització del Pacte Local per l'Ocupació vigent des del 2013. El nou document manté l'esperit de l'anterior, coordinar esforços per a la reactivació econòmica i el foment de l'ocupació, però adaptat als efectes de la pandèmia i a l'evolució de la societat. Bona nit. Es disparen les hospitalitzacions per coronavirus a Terrassa. Els centres sanitaris superen els 200 pacients ingressats, fet que no es produïa des del novembre del 2020. Concretament, són ja 203 persones, 24 només durant el cap de setmana. La gran majoria, 181, estan a planta, 9 es troben a la UCI, 9 més a semicrítics i 4 reben hospitalització domiciliària. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Bea Ortiz, ha estat escollida millor jugadora europea 2021 per la Lliga Europea de Natació. La rubinenca, subcampiona olímpica als Jocs de Tòquio, integrant de l'equip ideal i segona màxima golejadora de la competició, ha acumulat gairebé el 52% dels vots. Terrassa ha renovat aquest dilluns el Pacte Local per l'Ocupació. Ajuntament, patronal i sindicats signen el nou document que continua apostant per la reactivació econòmica i el foment de l'ocupació, però que s'adapta al nou escenari que ens ha deixat la pandèmia. L'Ajuntament de Terrassa, la patronal SACOT i els sindicats Comissions Obreres i UGT han signat l'actualització del Pacte Local per l'Ocupació vigent des del 2013. El nou document manté l'esperit de l'anterior, coordinar esforços per la reactivació econòmica i el foment de l'ocupació, però adaptat a la nova realitat pels efectes de la pandèmia i a la pròpia evolució de la societat. Així, el pacte posa en valor aspectes que han pres força, com la precarietat laboral, la vulneració de moltes famílies, les noves eines de formació i les noves tecnologies. Entre els acords que han subscrit Ajuntament, patronal i sindicats, hi ha l'impuls de l'economia social i l'autoocupació, l'atracció de noves empreses a Terrassa, el reforç de la innovació, potenciar la igualtat d'oportunitats i l'accés universal a les noves tecnologies. Aquest és, pensem, el camí que li convé en aquest moment a la ciutat, a la ciutadania, a les empreses i a les treballadores i als treballadors. Per tant, avui fem un pas en la bona direcció i confiem que properament en farem d'altres amb l'impuls de l'Ajuntament en la mateixa línia, de progrés econòmic, de sostenibilitat, de justícia social i de creació d'oportunitats de futur per tota la ciutat. El que avui fem és tornar a signar un pacte entre agents socials, un pacte amb l'Ajuntament de Terrassa, perquè junts anem més enllà, perquè junts aportem i traslladem confiança, compromís i aquestes ganes de trobar col·lectivament les millors respostes. Hem d'aconseguir millorar l'ocupabilitat de les persones més vulnerables i en situació de risc o exclusió social, i alhora donar respostes a les necessitats de les empreses que cada vegada més veiem com tenen dificultats per trobar els perfils necessaris per desenvolupar la seva activitat en un moment on les noves tecnologies s'implanten. Tenim grans reptes com a ciutat i com a territori, amb les nostres febleses, però també amb les nostres fortaleses. I en aquest sentit, aquest pacte ha de servir per reprendre aquests reptes amb optimisme, sent capaços d'actualitzar-los en un context actual. Com fins ara, una mesa de concertació organitzada en grups de treball anirà definint accions a un nivell més concret. Els quatre grups ja constituïts es centren en polítiques actives, d'innovació i política industrial, a més d'un comitè transversal del pacte. A diferència dels anteriors pactes amb caràcter indefinit, aquesta actualització té una vigència de 4 anys. La cadena de roba H&M s'acomiada de Terrassa. La botiga que la multinacional sueca tenia fins ara al carrer Major ha obert la persiana per últim cop aquest dilluns al matí. A primera hora, una vintena de persones feien cua per entrar i aprofitar les rebaixes del darrer dia,
Tot sembla indicar que l'establiment de 1.300 metres quadrats serà reemplaçat de forma immediata per un altre negoci. De fet, segons fonts consultades, la multinacional tenia contracte d'explotació del local fins a l'abril, però s'ha trobat un comprador abans que s'acabés el termini. Així, la cadena s'acomiada de la ciutat després de gairebé 20 anys. El passat mes d'abril, la companyia sueca ja havia anunciat que es plantejava tancar diverses botigues, entre elles la de Terrassa, una decisió que afecta una quinzena de treballadors que seran redistribuïts en altres botigues o bé inclosos en l'expedient de regulació d'ocupació presentat per l'empresa. Els experts diuen que la pandèmia ha entrat en una fase de retrocés amb menys circulació del virus i casos menys greus. A tot Catalunya hi ha un alentiment en el nombre d'ingressats, però a Terrassa no es nota encara aquesta tendència. Hi ha 203 persones hospitalitzades, una xifra a la que no s'arribava des del novembre de 2020. Es dispara el ritme d'hospitalitzats per coronavirus a Terrassa. Els centres sanitaris de la ciutat superen ja la xifra de 200 pacients ingressats, fet que no es produïa des del novembre del 2020. Només durant aquest últim cap de setmana el registre s'ha incrementat en 24 casos i actualment, entre Mútua i el Consorci, atenen un total de 203 malalts de Covid. La gran majoria, 181, estan a planta, 9 es troben a la UCI, 9 més a semicrítics i 4 reben hospitalització domiciliària. La resta d'indicadors, però, demostren que la pandèmia es troba ara en fase de retrocés. El risc de rebrot ha baixat més de 2.500 punts durant els últims dies, situant-se a un nivell de 5.732. Per la seva part, la velocitat de reproducció del virus, la RT, és ara de 0,83. Des de l'aparició de la variant Omicron, el ritme de contagis no ha deixat d'augmentar. El mes de gener acaba amb gairebé 66.000 casos positius acumulats a Terrassa, pràcticament el doble dels que s'havien produït fins a finals de desembre. Com a conseqüència, aquest increment ha fet créixer també la xifra de defuncions. Fins ara, a Terrassa han perdut la vida a causa del virus un total de 620 persones. Els exconsellers Josep Rull i Lluís Puig es retrobaran a la Catalunya Nord el proper 19 de febrer. L'activitat ha estat organitzada pels Cants de Llibertat i l'Assemblea Nacional Catalana de Terrassa i està oberta a la participació de la ciutadania. La sortida s'ha anomenat Trobada Terrassenca per la Llibertat. Terrassa retrobarà fora de Catalunya amb els consellers Josep Rull i Lluís Puig. Els Cants per la Llibertat, que des de fa més de 4 anys canten a l'atri de l'Ajuntament, proposen una sortida el pròxim dissabte 19 de febrer a la Catalunya Nord. Allà, junt amb el conseller Josep Rull, es retrobaran amb el també conseller de Cultura terrassenc, Lluís Puig. La trobada terrassenca per la Llibertat vol denunciar la situació dels represaliats catalans arran del procés, en un acte farcit de cultura popular en honor al conseller Puig a la ciutat dels Banys, a la comarca del Vallespí. El conseller Lluís Puig estava molt vinculat a Terrassa, havia sigut aquí un membre actiu de tota la cultura popular i en aquests 4 anys d'exili no ha pogut compartir amb nosaltres. I per tant, el que fem és nosaltres ens desplacem en allà, en aquest moment, el 19 de febrer, per compartir amb ell i amb tota la gent dels països catalans que vulguin venir. Nosaltres simplement estem posant aquest acte sobre la taula i ha tingut molt bona acollida. I el posem perquè aquesta persona la trobem a faltar. Nosaltres anirem allà i desembarcarem amb un estoc de cultura de terrassenca per oferir-li amb el Lluís, per compartir-lo amb ell. Els autocars sortiran de l'estació d'autobusos a 8:45 del matí i tornaran a Terrassa a les 6 de la tarda per 15 euros. Si es vol assistir al dinar de germanor, el tiquet costa 22 euros. Als Banys hi actuaran els Ministrils del Raval, el Ball del Serrallonga i per primera vegada el capgròs de Lluís Puig es retrobarà en persona amb el conseller original. Els organitzadors, que compten amb el suport de diferents entitats independentistes, també han aconseguit la complicitat de l'Ajuntament dels Banys, que hi aporta una ballada de sardanes. Les inscripcions per a la trobada terrassenca per la Llibertat es poden fer a l'ANC o als Cants per la Llibertat cada dia a l'atri de l'Ajuntament.
El govern espanyol i la Conferència Episcopal van parlar la setmana passada sobre immatriculacions, és a dir, sobre les propietats inscrites de forma irregular a nom de l'Església. Es calcula que són 35.000 a tot l'Estat, 3.722 a Catalunya. El tema no és nou, la novetat és que ara l'Església ha estudiat el llistat consultant les diferents diòcesis i ha trobat un miler d'errors. La diòcesi de Terrassa diu que les immatriculacions realitzades aquí són correctes i legals i comptabilitza 142 immobles, però també ha assenyalat una vintena d'errors. En l'informe del govern espanyol i la Conferència Episcopal sobre les immatriculacions de l'Església, no hi figuren 9 finques immatriculades de la diòcesi de Terrassa. A més, en el document hi consten 10 propietats no identificades, entre 9 errors més de finques que són donacions, adquisicions o immatriculacions fora del període estudiat. L'estudi del govern detecta entre els anys 1998 i 2015 uns 35.000 béns de l'Església immatriculats a tot l'Estat. La immatriculació és la capacitat del bisbe de cada diòcesi que fins al 2015 tenia per declarar la propietat d'un bé, sempre amb la documentació contrastada i amb el reconeixement del registre de la propietat. Quan nosaltres rebem l'informe del govern i estudiem a la diòcesi, ens adonem que a l'informe del govern falten 9 finques immatriculades que ells no tenen i els hi hem proporcionat. Aquests errors són coses que nosaltres no coneixem, aquestes 10 finques que no tenim identificades. Molt bé, doncs s'han d'estudiar encara, però no vol dir que retornem una cosa que no és nostra, no, no. Simplement que no tenim prou dades com per identificar-ho. Del document del govern hi ha uns 142 immobles de la diòcesi de Terrassa, sense cap mena de dubte respecte a la propietat de l'Església. Abans del 1998 la llei no permetia immatricular, la qual cosa comporta situacions curioses. I per això ara hem pogut immatricular el que abans del 98 la llei no permetia. I per això el Sant Esperit no estava immatriculat, no feia falta, ni se'ns deixava. I l'hem hagut de fer, o les esglésies de Sant Pere, o l'església de Sant Llorenç, per exemple. Els que hem immatriculat nosaltres i dels que tenim constància, no hi ha cap il·legalitat. Terrassa s'ha ofert a col·laborar amb el govern de l'Estat per esmenar tots els errors que apareixen en aquest primer estudi i a introduir-hi les precisions necessàries. El mercat de les puces ha tornat després de 2 anys d'aturada per la pandèmia. Aquest dissabte, les tradicionals parades d'objectes de segona mà s'han instal·lat de nou al voltant de la Masia Freixa. Aquest dissabte, el mercat de les puces ha tornat a omplir de gent als voltants de la Masia Freixa, situada al parc de Sant Jordi de Terrassa. Un mercat de carrer organitzat per l'Associació de Comerciants de Can Aurell, que ja s'ha convertit en una data assenyalada al barri i que es podrà trobar el darrer dissabte de cada mes de 10 del matí a 2 de la tarda. Després de 2 anys d'obligatòria aturada a causa de la pandèmia, els paradistes han tornat a treure els seus productes, ja siguin collarets, anells, joguines o peces de roba, perquè veïns del barri i d'arreu de la ciutat trobin les millors ofertes. Tant paradistes com compradors l'han trobat a faltar després d'aquests 2 anys d'inactivitat. Molt contenta de que torni a fer-se aquest mercat, perquè la veritat que molts mercats, per desgràcia, s'han deixat de fer per tot el que ha passat i bueno, sempre s'agraeix, no?, de tornar una mica a la normalitat. La veritat, per ser el primer dia esperava menys, perquè la gent està acostumada cada dissabte final de mes venir i tal i qual, com es va aturar tota la pandèmia. Jo pensava que iba a ser una cosa molt freda, però estic molt content perquè hi ha gent que està passejant. I això interessa, que la gent passegeixi, vegi coses i sempre algú no pica. Jo el trobo a faltar perquè és un ambient que a mi m'agrada. No sé, pots comprar coses que són de segona mà i a mi m'agrada que es pugui reciclar i que no es llencin les coses. I els preus són molt assequibles. No sé, i fa ambient. A mi m'agrada que es faci. El mercat de les puces, que sempre compta amb un ambient familiar, opta per la venda de productes de segona mà, d'artesania i de comerç de proximitat. En aquesta edició s'ha comptat amb prop d'una dotzena de parades amb preus econòmics assequibles per totes les butxaques.
La waterpolista del Club Natació Terrassa, Bea Ortiz, ha estat escollida millor jugadora d'Europa 2021 per la Lliga Europea de Natació. La rubinenca, subcampiona olímpica als Jocs de Tòquio, integrant de l'equip ideal i segona màxima golejadora de la competició, ha acumulat gairebé el 52% dels vots. Segona ha estat la també catalana Ani Espart, del Club Natació Mataró, que ha obtingut el 25% dels vots. I continuem amb waterpolo femení perquè el Club Natació Terrassa ha disputat dos partits aquest cap de setmana. Ha empatat aquest dissabte a la piscina del Mataró i diumenge a casa ha guanyat el Concepción Ciudad Lineal de Madrid. Punt meritori el que ha aconseguit l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa a la piscina del segon classificat al Mataró després d'empatar a 7 aquest dissabte. I encara gràcies per les maresmenques que han evitat la derrota a 13 segons pel final. Un bon test de cara al duel de quarts de final de la Copa de la Reina. No ha sortit bé el quadre de Xavi Pérez, molt tou en defensa davant d'un rival que dominava per 4-2 al final del primer quart. Sílvia Morell, la millor de les locals, ha incrementat l'avantatge fins als 3 gols, però a partir de llavors hi ha hagut un punt d'inflexió. El Terrassa ha ajustat millor la seva defensa i dues dianes de Paula Camus i Noelia Cuenda deixaven el partit obert al descans. Tot i que Morell ha situat el 6-4 a l'inici del tercer quart, un gran contracop finalitzat per Bea Ortiz i una nova acció de Camus empataven el partit. El quadragarenc ha coronat la victòria quan Olga Domènech, a l'inici de l'últim període, ha col·locat el 6-7, però Morell ha acabat rescatant un punt pel Mataró. Crec que deixar el Mataró amb tres parts, amb tres gols, és molt bo, que sobretot tercera i quarta part me'n vaig molt satisfet amb el treball en defensa i molt content pel punt. Llàstima que hem tingut ocasions davant de la porteria que no m'ha acabat d'encertar, però crec que avui ens mereixíem els tres punts. Ens anem amunt i molt satisfet amb aquest punt. Aquest diumenge el Terrassa no ha notat l'esforç de dissabte i ha golejat per 22-9 el CUE al Concepción Ciudad Lineal de Madrid en partit ajornat. Com era de preveure, les agarenques han estat molt superiors i el tècnic local ho ha aprofitat per donar descans a Bea Ortiz, Paula Leitón i Sandra Domene, completant la convocatòria amb joves del planter. Les de Pérez, terceres amb 37 punts, reben dissabte el Boadilla madrileny. A la divisió d'honor masculina, agònic triomf del Club Natació Terrassa contra el penúltim classificat, el Real Canoe. L'equip de Didac Covacho segueix quart amb 34 punts. Triomf agònic del Club Natació Terrassa davant del penúltim classificat, el Real Canoe, en la 16a jornada de la divisió d'honor masculina. Els de Didac Covacho no han tancat el partit fins al final. El quadragarenc s'ha trobat un rival jove però molt competitiu que ha sabut aguantar la pressió i respondre a cada acció de gol dels locals. Fins i tot dues jugades seguides en el segon quart han posat el Canoe per davant en el marcador, però les dianes de Rubén de Lera, Alberto Barroso i Víctor Alegre capgiraven la situació i s'arribava al descans amb un esperançador 8-6 pels locals. A la represa el Terrassa ha tingut més dificultats per superar l'ordenada defensa visitant i els madrilenys han arribat a empatar a 9 només començar l'últim quart. Víctor Flores de penal i un gol de Jordi Chico en el darrer minut han deixat els 3 punts a l'àrea olímpica. Era un equip que es pensava que anaven a baixar perquè són jugadors joves, però al final els jugadors de Madrid tenen això, no? Que ells no donen res per perdut mai, vagin com vagin. I nosaltres el que ens ha faltat ha sigut tindre aquest punt d'experiència, no? Al final fa una setmana que hem guanyat el Barcelona i hem tingut un partit del Mataró pel mig i, bueno, potser no hem estat tot l'ordenats que volíem. Toc d'atenció per a un Club Natació Terrassa que segueix quart de cara al debut a la Copa del Rei. I en futbol, el Terrassa ha deixat escapar la victòria en el temps afegit. El Brea ha empatat a 2 quan passaven 3 minuts del temps reglamentari. L'equip entra a la zona perillosa de la classificació. Només ha sumat 4 punts dels últims 18 possibles. Empat amb gust de derrota l'aconseguit pel Terrassa davant el Brea en el primer partit de l'any davant dels seus aficionats. Els aragonesos han fet el 2-2 en el temps afegit. Abans s'ha guardat un minut de silenci per la mort de l'exjugador i exdirectiu terrassista Celestino Jaime Celes.
Amb les novetats d'Ortega i d'Àlex Fernández en l'11 titular, els de Jordi López s'han vist sorpresos per un Brea atrevit en atac. Aitami, però, ha avisat primer, tot i que el quadre visitant a punt ha estat d'avançar-se en una rematada creuada de Cuenca. En canvi, dos minuts més tard, el Terrassa, molt més efectiu, ha vist porteria mitjançant el seu capità, rematant una bona centrada de Josu. Jona, amb un bon cop de cap, quasi empata abans d'enfilar el túnel de vestidors. A la represa, el Brea ha seguit buscant la porteria d'Ortega i després de dos intents, en el minut 62, Jorge Pérez ha fet l'1-1 en una gran acció personal. Però en la següent jugada, Lucas Viña ha estat objecte de penal que l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar i, de nou, Àlex Fernández no ha fallat des dels 11 metres. Però els aragonesos no havien dit la seva última paraula i l'expulsió de Víctor Morales en el minut 89 encara els ha donat més fe en la recerca de l'empat. Tot i que Quito ha pogut fer abans el tercer, Luis Costa ha aprofitat un malentès en una sortida d'Ortega per fer el 2-2 en el minut 93. Molt injust, la veritat. Sense ser un bon partit per part nostra, i s'ha de dir, hem competit bé, hem estat bé en defensa, ens ha costat una mica més, potser segurament que altres partits, generar més coses, però encara i així tenien el partit per guanyar-lo i doncs un altre cop doncs, un error individual i una circumstància molt desagradable, no? De l'últim minut s'ha escapat una victòria que avui jo crec que encara sense jugar el nostre millor partit ens mereixíem. El Terrassa encara ha tingut una última acció de Martí Soler per fer el gol de la victòria. Els de Jordi López són desens amb 24 punts a només dos de les places de descens abans de visitar el Numància. I seguim amb el Terrassa perquè aquest dilluns s'ha fet oficial el fitxatge del davanter Sanku, un cop el jugador s'ha desvinculat del Lleida Esportiu. L'hispanogambià de 26 anys, germà del també terrassista Mamau, ja s'entrenarà dimecres sota les ordres de Jordi López. Podria, però, no ser l'última incorporació en aquest mercat d'hivern que es tanca aquesta propera mitjanit, ja que la direcció esportiva del Terrassa vol potenciar la posició d'extrem. L'arribada de Sanku és la quarta incorporació del club després de les de Diego Garzón, Mamau i Albelda. El fitxatge del migcampista de Sant Quirze del Vallès, Pau Jiménez Albelda, també s'ha conegut avui. El jugador ja ha estat a prova les darreres setmanes amb el primer equip. Empat valuós del Sant Cristòbal a l'estadi Narcís Sala contra el Sant Andreu, tot i que hi havia un bon grapat de baixes que arrossegava el conjunt d'Oliver Vallabriga ha plantejat bé el partit i ha esgarrapat un punt. Un Sant Cristòbal amb 5 baixes s'ha emportat un valuós punt del camp del Sant Andreu que li trepitja els talons a la classificació. Els parroquials han plantejat un partit defensiu i se n'han sortit perquè no hi ha hagut gols durant els 90 minuts. El Sant Andreu és qui ha proposat més i ha tingut més ocasions. La primera ha topat amb la bona intervenció d'Arnau. David Toro ha tingut probablement la millor opció del Sant Cris en tot el partit, però el seu xut el repel·leix Mauro. Els locals han marcat, però ho han fet en fora de joc i Molero, poc després, gairebé estrena el marcador. A la represa ha seguit la mateixa tònica. Els quadribarrats han portat la iniciativa i els terrassencs han buscat els contraatacs. Un tímid xut de Tom Diawara, però ha estat del més destacat ofensivament. Al darrere, el Sant Cris s'ha esmerçat de valent i només una falta que ha fregat el pal ha inquietat Arnau. La veritat que després de bastants partits hem aconseguit porteria a zero, molt contents tots i la veritat que molt, molt còmodes i molt segurs a darrere. El partit no ha donat més de si i al final Vallabriga s'ha anat content i satisfet del punt aconseguit. És un partit bastante bueno, sobre todo defensivamente, tácticamente. Hemos intentado buscar contras, a ver si éramos capaces de coger alguna. Pero bueno, muy satisfechos por el compromiso y el trabajo de los chicos que ha estado de 10. El Sant Cristòbal es manté en 6è lloc a la classificació de la Tercera Federació. Dimecres té partit intersetmanal a 8:45 del vespre contra el Granollers a Can Anglada. Del primer moment
que cap dels nens... Ja ho han vist en les notícies anteriors. El futbol terrassenc està de dol. Dissabte va morir als 55 anys el directiu del Sant Cristóbal Celestino Jaime Santos, conegut com a Celes. Portava ingressat des del desembre per coronavirus. Celes era una persona molt estimada en aquest món esportiu. També va ser jugador del Terrassa i responsable de diverses àrees tècniques d'aquest altre club. Esportiva social, no? que estan aquí donant un cop de mà. Una nova locomotora circula ja pel trenet de Vallparadís. L'adquisició de la Dash 9 ha servit per celebrar el 40 aniversari del Club Ferroviari de Terrassa. Es tracta d'una reproducció a escala d'una màquina real nord-americana. Feia 14 anys que no arribava cap locomotora nova al club. Aquest dissabte al migdia, al Parc de Vallparadís, s'ha celebrat un acte per commemorar els 40 anys de la fundació del Club Ferroviari de Terrassa. Una celebració que comptava amb la presentació oficial de Dash 9, la nova locomotora provinent d'Estats Units, que s'usarà a partir d'aquest mateix cap de setmana a les vies del parc natural més gran de la ciutat. L'acte, que ha començat al migdia, ha comptat amb socis del club, amb el president de la Federació Catalana d'Amics del Ferrocarril, el regidor de Manteniment Urbà, Parcs i Jardins, Raül Ibáñez, i el president del Club Ferroviari de Terrassa, Joan Artigas, qui ha valorat el dia d'avui. Ens va arribar el mes de novembre, però bueno, per una sèrie de circumstàncies ho hem anat ajornant i llavors avui ja fem la inauguració oficial. La màquina aquesta s'ha comprat per poder prestar un millor servei aquí al circuit de Vallparadís. Anàvem una miqueta justets de material tractor i es va decidir comprar aquesta màquina. Llavors, doncs, bé, avui ja dic, fem la inauguració. És una màquina que és una reproducció d'una real americana. Feia 14 anys que no arribava una nova locomotora a l'estació del trenet del Parc del Vallparadís, fet que ha provocat l'entusiasme de tots els presents per l'adopció d'aquesta nova locomotora de 3 metres de llargada i 400 quilos de pes. Aquest acte ha comptat amb parlaments enfocats a la trajectòria i la implicació amb els ferrocarrils del Club de la Ciutat en els seus 40 anys d'història i ha acabat amb un servei de pastes i copes de cava pels assistents. A més, alguns afortunats han pogut gaudir dels primers viatges de la locomotora Dash 9. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia i la seva atenció. Que passin una bona nit i ens tornem a veure demà.